Vienen del turismo a la construcción. Tot i el descens del sector a la provincia de Girona, el Pla de l'Estany es una de las comarcas on ha augmentat notablement la capacidad constructora. En aquests primers 6 mesos de l'any s'han començat a fer uns 100 edificis i s'han acabat més de 80 obres. La comarca del Pla de l'Estany és la que ha registrat un augment més gran en la construcció d'habitatges a la província de Girona. Aquesta ha augmentat en més d'un 35% el primer semestre d'aquest any en relació amb el mateix període de l'any passat, segons dades de la Direcció General d'Arquitectura i Habitatge. Els dos primers trimestres del 95 es van donar 76 visites d'obra a la comarca, mentre que aquest any ja se n'han donat més de 100. Durant tot l'any passat es van donar 177 visats d'obra. Pel que fa als certificats de finals d'obra, aquest primer semestre del 96 se n'han donat 84. L'increment a la construcció a la comarca contrasta amb el descens de la resta de la província, en què s'ha reduït una mitjana d'un 15%. La comarca que més ha vist reduïda la seva capacitat constructora és el Ripollès. El número de projectes visats al primer semestre d'aquest any ha estat de 170, 141 menys que els primers 6 mesos de l'any passat. Això representa una reducció de més del 46%. La Selva també ha experimentat una frenada important amb una reducció del 36%. El descens al Baix Empordà i al Gironès ha estat força més moderat, d'un 8 i un 19% respectivament. El Pla de l'Estany, però, no és l'única comarca on la capacitat constructora ha crescut. Un altre increment destacable s'ha produït a la Garrotxa amb un 14% d'augment dels nous projectes. A tot Catalunya, en general, la construcció ha experimentat una estabilització amb una tendència expansiva pel que fa als habitatges que s'acaben. Per demarcacions, l'única que ha crescut és la de Barcelona. Després de Lleida, Girona és la que ha experimentat una frenada més important.